Amsoy Art és un espai cultural que vol incloure una àmplia oferta. Un espai per a l'oci, però també per al ball, per aprendre música o cantar. Precisament Frank Cobos, cantant de la Pobla, és un dels seus impulsors i ens conta per què posaren en marxa aquest espai. En esta zona, como no n'hi havia res de lo que és un complex, diguem, que comprenguera tot lo que és la música, el ball, espectacles, i tingueres en tot en el mateix puesto un poc de tot. ¿Vale? O sea, que el que entre así, que pueda hacer tan de baile como de música y sí, pues hombre, no artista, pero sí es comenzar un poquito a donar esos pasos que costen mucho para trobar puestos que tengas para hacer tot en el mateix lloc. Así es, pueden aprender totes esas cosas. Para los que tienen inquietud por la música, se enseña a tocar instrumentos sense necesidad de aprender solfeig. Batería, saxo o guitarra son algunas de las opciones. La gent fugís un poc de lo que és, pues que m'avorrís molt el solfeig, és molt complicat, entonces n'hi ha altres mètodes per poder ensenyar lo que és això de tota la música, instruments i tot això, a nivell és començament. A partir d'un nivell, ja quan ja se decanta una persona per fer un instrument o tocar un instrument, ja tens que anar un poquet més avant, poder compaginar lo que és l'instrument con el solfeig. Música per als que comencen, i també per a bandes ja formades. Fran és tècnic de so i ofereix assistència als que volen vindre a assajar o a gravar la seva maqueta. La gent pot vindre també a assajar per hores i tenen tot l'equip ficat i tenen la possibilitat de, en aquest mateix lloc, poder fer una gravació en directe de les actuacions o de l'assaig que estan fent, ja que moltes persones o molts grups no tenen possibilitat de poder gravar en directe tot el concert que volen fer per a veure, per escoltar-se, per a tots. Un suport als músics que també troben en aquest apartat. Poden comprar instruments, recanvis o llogar material per a un espectacle. Això pel que fa a la música, però també hi ha un espai per als que volen aprendre balls moderns. Els hem vist actuar alguna vegada a l'escenari de la Casa de la Cultura en diferents gales i així és on assagen. Esta és una escola de funky, hip-hop, sevillanes, ballet i molt més. Un ampli ventall per a alumnes de totes les edats. Però com a espai cultural, Amsoy Art és també un escenari d'oci alternatiu. En les últimes setmanes han passat per així Peter Pardo i la companyia Aèrea. Amsoy Art està dins el circuit de Cafè Teatre de València i per així passen totes aquestes actuacions. A part del tema circuit Cafè Teatre, que l'estem fent cada dissabte, anem a introduir també música en directe, que hem introduït ja en alguna ocasió, cantants en directe, alguna jam sessió perquè els grupets puguen iniciar-se en un escenari sense tindre l'obligació d'anar a un lloc a fer un concert establit. La línia és seguir un poquet els dissabtes i els divendres, doncs fer sempre algun tipus d'activitat a nivell música, teatre, que en la que pugui la gent de la Pobla doncs, vindre i gaudir d'un lloc que sàpiga segur que va haver algun tipus d'activitat a nivell cultural. Per a este cap de setmana la proposta és Cafè Teatre amb Karim. L'actuació serà dissabte a les 11. El monólogo va para vosotras dos. Bueno.